Bon dia. Hola, bon dia, se sent? Bueno, m'ha tocat el micro, espero no liar-la molt amb el micro aquest. Sí. Començarem amb un vídeo que segurament que moltes de vosaltres ja heu vist, però que ens sembla que com a introducció de la presentació de la guia ens servirà. És un vídeo de la ONG Save Belgium. No sé si heu sentit parlar d'aquesta ONG. Bueno, és com un testimoni de famílies que han tingut algun fill que s'ha radicalitzat i explicant una mica la... Bueno, ho veiem, ho mirem. És un vídeo que està en francès, com veieu, i és una sèrie de mares que expliquen la seva experiència vital després de conèixer que els seus fills han comès un atemptat. I s'han radicalitzat, clar. Bueno, pues, com veieu, la família és el, com ja sabeu, és el grup de referència de l'Inter, de les persones, és el model que tenim les persones, tant de comportament, de relacions, de, bueno, en general. El treballador social en el medi penitenciari, com ha comentat la Raquel, és el professional que s'encarrega de detectar les necessitats de les famílies i d'intervenir Bueno, em disculpeu, però això no estic jo acostumada a fer-ho. M'ha dit la Isabel, no comencis disculpant-te. Doncs pues començo disculpant-me. És el que hi ha. Bueno, llegiré de tant en tant, perquè no, la guia no me la sé de memòria, malgrat que hem estat molt de temps treballant-la, però no la sé de memòria. Bueno, pues això, tenim que intervenir en els factors de vulnerabilitat de les famílies.
Com ha dit la Raquel, el treballador social en el medi penitenciari és la figura aquesta que fa de pont entre la família i la comunitat i la institució, en el nostre cas. D'alguna manera és una situació, la nostra com a professionals, privilegiada en el sentit de que som els únics que tenim accés a intervenir amb les famílies. Encara que ara s'estan fent més coses, interveneixen més professionals, però bueno, nosaltres som la figura de referència de les famílies. En aquest fenomen de radicalització violenta, de qualsevol tipus, tant sigui ideològica, religiosa o de qualsevol tipus, és un fenomen de gran complexitat i llavors és per aquest motiu que els professionals que ens trobem en primera línia, com ara els treballadors socials, necessitaven d'un instrument, d'unes eines que ens permetessin desenvolupar les nostres competències en aquesta matèria. La radicalització és un procés i llavors nosaltres tenim l'oportunitat de detectar que s'està produint aquest procés i d'actuar i de planificar accions per tal de prevenir que les coses vagin més enllà. Aquesta guia se centra en la detecció i en la intervenció sobre els factors de vulnerabilitat de les famílies que poden conduir als seus individus a un procés de radicalització violenta. L'objectiu és proporcionar als treballadors socials eines per a la detecció d'aquests factors de vulnerabilitat. S'han dit que el perfil d'assistents avui a la jornada és molt variat, no només hi ha treballadors socials, i la guia sí que específicament va dirigida als treballadors socials, però creiem que pot ser útil també per la resta de professionals. Hem intentat que, com ha dit la Rosa Maria, que sigui una guia molt pràctica, molt àgil i que sigui doncs, això, una eina que ens permeti utilitzar-la de manera molt, molt fàcil. Bueno, ara farem el que és la presentació de la guia en si. Totes les diapos que sortiran estan a la guia i les podreu tenir doncs, quan... En breu. Bueno, em sembla que ja està penjada, ho hem dit que ja... Sí. Està demanada, però bueno, en qüestió de dies doncs ja es podrà consultar directament. Molt bé, doncs el primer que trobareu a la guia és una sèrie de definicions de conceptes els quals fem servir habitualment no només per la redacció de la guia sinó que vosaltres segur que els heu sentit en medis de comunicació per tot arreu. I per exemple trobarem el que nosaltres entenem per radicalisme violent, que ho entenem com el procés pel qual una persona adopta un sistema de creences extremistes que com a objectiu promou ideologies, projectes polítics o causes com a mitjà de transformació social. Aquest projecte inclou sempre la utilització de la violència o el foment de la violència. El que esperi que hi hagi un perfil tipus de persona que es radicalitza, doncs ho té difícil. L'únic que us podem oferir és una sèrie de pistes on podríem detectar que allà passa alguna cosa. Per exemple, un canvi radical del comportament, un apropament a grups extremistes violents, un distanciament de la família i de les amistats i una justificació d'actituds violentes per defensar causes o ideologies.
Com veieu, els indicis són molt, molt pobres, però aquí està la feina nostra per averiguar a què es deuen aquests canvis. Com us dèiem, la família és el nucli on es socialitzen les persones i, per tant, també és l'observador directe de qualsevol canvi dins de les persones que composen aquest nucli familiar. Per tant, ens hem de centrar en elles, hem d'arribar a elles d'una forma... amb una relació de confiança. Això és molt important perquè hem vist que quan hi ha una relació de confiança no només es poden detectar més fàcilment els factors de vulnerabilitat dels que parlarem després, sinó que també detectem factors protectors dins del nucli familiar i aquests són els que hem de promoure perquè la gent activi la seva resiliència. S'ha vist que quan hi ha una confiança entre el professional i la persona o família en procés de radicalització, aquesta persona tendeix més a poder parlar amb aquest professional o inclús treballar-hi. Per això fem molt insistim molt en que es creï aquest vincle de confiança perquè és bàsic per la nostra feina. Bueno, després a la guia trobareu el model de detecció dinàmica. Per facilitar la detecció de famílies o de membres de famílies que són vulnerables a la radicalització violenta, hem utilitzat un model que és el model de detecció dinàmica, que ens indica, bueno, ens dona una sèrie d'indicadors que objectivitzen d'alguna manera el procés aquest de detecció. Llavors, aquest model té tres eixos, es basa en tres eixos, que són El que volia comentar també és que aquest model està basat, està inspirat en el programa RELL, que també utilitza el model de detecció dinàmica. El programa RELL és un programa que després una mica igual l'explicaran per aquí, però és la detecció de la vulnerabilitat en interns dins dels centres penitenciaris. Nosaltres, aquest programa, aquest model, l'hem adaptat a la detecció de la vulnerabilitat amb les famílies. I llavors, aquest procediment el que permet és la detecció i l'avaluació de les persones en risc de radicalització violenta, permet la intervenció a través de les entrevistes familiars, de les visites a domicili, de les coordinacions amb la comunitat, amb els serveis, i permet el seu seguiment. Els tres eixos en els que es basa el model de detecció dinàmica els tenim aquí. Un eix és la vulnerabilitat familiar o social, que aquesta vulnerabilitat subjectiva a través d'indicadors familiars que posen de manifest que la família o un membre de la família ha conformat una estructura de pensament concreta, rígida i poc crítica. El segon eix del model de detecció dinàmica és l'absència de factors socials protectors. Entesa... A veure, que m'ha perdut... És que tinc aquí un munt de papers i ja no sé... Un moment, ho trobaré. Bé, és igual.
És la presència d'ideologia exacta. L'absència de factors socials protectors entesa com un distanciament de l'entorn familiar o social i una absència de plans de futurs. I després el tercer eix és la presència d'una ideologia extremista, que aquesta és la més clara. Ja me l'has trobat? No és això? Sí, la més clara dels tres eixos. Un moment. Ara sí. Vale. Llavors, ara veurem una diapositiva, que és la dels indicadors. Aquí trobareu a la guia els indicadors de vulnerabilitat, els tres eixos dels que hem parlat, el primer eix, que a més es divideix en tres subeixos, un és els de greuges ambientals, històrics i socioeconòmics, el segon és el de... rigidesa cognitiva, i el tercer, interacció social. A la guia, trobem l'indicador, per exemple aquest, la família se sent victimitzada, després es fa una explicació més àmplia del que vol dir aquest indicador, i això de BMA és que nosaltres tenim que fer la valoració de si pensem que aquest indicador es presenta, la família el presenta d'una manera alta, mitja o baixa. Llavors, una vegada que hem omplert tota aquesta parrilla, la valoració ens indicarà una vulnerabilitat a radicalització violenta, el fet de que almenys a cada un dels eixos hi hagi una valoració alta. Si hi ha una valoració alta com a mínim a cadascú dels eixos, indica que hi ha un risc de radicalització violenta. Clarament violenta. Clarament, doncs, quan més indicadors tinguin valoració alta, doncs hi haurà més risc de radicalització. Vale, doncs llavors ja tenim a una persona que està en procés de radicalització violenta. Què fem? Doncs hem d'intervenir a dos nivells. Un a nivell institucional i un altre intervenció social pròpiament dita, que és la que ens toca més de prop. La intervenció institucional, simplement, si hem detectat algú en procés de radicalització, hem d'informar la nostra cap de programa i a l'equip multidisciplinar perquè puguem intervenir entre tots. Un cop informats els càrrecs intermitjos, llavors ells decidiran si han d'informar el director del centre o no. I el director del centre doncs prendrà la decisió si s'ha d'informar a l'àrea d'intervenció d'informació i seguretat. Vale? I a nivell d'intervenció social, el que hem de tenir en compte és que no importa que nosaltres haguem detectat a una persona en procés de radicalització per fer una intervenció sobre els factors de vulnerabilitat. Això ho hem de fer sempre, com fem sempre en cada cas. Vale? I, a més, hem de promoure, com hem dit abans, els factors protectors que tots tenen, com hem vist abans en l'esquema de vulnerabilitat, hem fet un altre esquema de factors protectors, que és aquest. Ai, s'ha anat.
Val, és aquest, vale? Llavors, cada factor de vulnerabilitat, no hi ha manera que es quedi. Està a la guia, però. Sí, el trobareu a la guia, eh? Cada factor de vulnerabilitat es correspon amb els factors de... Ai, perdó. Cada factor de protector es correspon amb un factor de vulnerabilitat. Llavors, per cada factor protector, com veieu, hi ha una necessitat d'intervenció, quin és el factor protector, uns objectius i unes activitats que proposem que bueno, no tenen per què ser aquestes, això és una guia, imaginació al poder. ¿Vale? Per exemple, quan detectem que hi ha una desconnexió de l'anterior comunicat, què és això? Ah, comunitat, no veig res. Protegir, la necessitat d'intervenció seria protegir la família de sentiments de frustració i insatisfacció social. El factor protector seria suport familiar i social. L'objectiu, promoure el suport social i les activitats serien vincular la família a entitats, xarxes comunitàries, associacions de veïns, etc. Vale? Pues això són els factors protectors. A tall d'exemple. Sí. Val. Després a la guia el que tenim és una síntesi de recomanacions en relació a la intervenció que ha explicat la Isabel. És una síntesi que, bueno, pues per tenir com una referència, que el que s'intenta és amb aquests consells, amb aquestes recomanacions, potenciar la resiliència de les famílies que estan en risc de radicalització. Es proposen tota aquesta sèrie de recomanacions, doncs com ara facilitar la connexió de les famílies potencialment radicalitzables amb la comunitat, el tema de la comunitat, de la coordinació amb la comunitat i amb els serveis i entitats, i és superimportant en aquests casos, com en tots, però potser en aquests més, s'ha de treballar de manera coordinada amb la comunitat i amb els serveis comunitaris, que són els que coneixen millor les famílies i els recursos que tenen a l'abast aquestes famílies. Pues capacitar els pares amb habilitats de comunicació, facilitar l'entrada en grups de suport familiar, pues famílies que potser, com s'ha vist abans, que es troben aïllades o que no, pues facilitar que entrin pues amb associacions de veïns, amb grups de pares, etc. Ajudar les famílies a tenir més controls de les situacions, com a buscar intervencions creatives i pragmàtiques. El que tampoc no es veu que no està, que és contraproduent, és abordar la ideologia radical des d'un primer moment. És millor, doncs, potser trobar un interlocutor vàlid a la comunitat que sigui capaç d'abordar aquesta ideologia amb les famílies o que tenen aquest risc. Bueno, pues tota aquesta sèrie de recomanacions que són com una mica el resum del quadre d'abans dels factors de vulnerabilitat, objectius, factors protectors i activitats. Val. Llavors ja tenim després una sèrie de suggeriments per fer una entrevista individualitzada. Per exemple, evitar tractar les persones com a víctimes, mostrar respecte i empatia per les persones sense perjudici ni estigmatització, o abordar temes de convivència i harmonització per les dues cultures. Vull dir, en el cas de que siguin persones estrangeres, la cultura d'origen i la cultura acollidora. Després també hem fet
una sèrie de un esquema amb 5 punts que una mica també engloba tot el que hem parlat abans de la detecció dinàmica, intentant estructurar una mica quina seria l'ordre de la nostra intervenció, que de fet és un ordre desordenat perquè no podem dir que hi hagi un ordre. El que sí que d'entrada hem d'identificar els factors de vulnerabilitat, això ho fem amb visites a domicili, no dic una visita sinó visites, la coordinació amb els recursos socials i serveis socials i les entrevistes. I a partir d'aquí podem començar a fer reunions d'equip multidisciplinar per arribar a portar un pla d'intervenció social. Llavors ja no sabem en quin moment situar, però s'han d'anar fent avaluacions de tot això que hem fet per veure si s'ajusta a la realitat, a les noves, noves informacions o si el cas evoluciona com ha d'evolucionar. Vale? Ja està. I per últim, a la guia trobareu l'explicació d'un cas que va portar una companya fa uns anys. Ella es va trobar en un possible cas de radicalització violenta i llavors hi ha tota una explicació superdetallada de com va anar la seva intervenció. Després, aquest cas el que hem fet és aplicar el protocol, el procediment que acaba d'explicar la Isabel, de les visites a domicili, les entrevistes, les coordinacions, etc. Hem agafat el cas i l'hem posat en cada moment de la intervenció. Aquest cas el va portar una companya nostra, que se'l va trobar a medi obert, que és també una de les redactores, la Erika, que no ha arribat encara. Li volíem agafar així a contrapèl perquè ens expliqués una mica a ella, però com que no ha arribat, pues no li podem fer aquesta malifeta. Ens quedem una mica així amb les ganes de fer-li. I la guia acaba aquí, o sigui... Bueno, sí, hi ha la bibliografia, que el que estigui molt interessat pot tenir lectura per estona. Exacte. I un annex amb consells per treballar amb el model aquest de detecció dinàmica. I aquesta és la nostra guia.